Doncs vinga, som-hi. Moltíssimes gràcies, molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per connectar-vos en aquesta taula rodona amb motiu del Dia Mundial del Dolor Crònic. Una vegada més, un any més, hem presentat aquesta taula rodona les dues comissions del Col·legi de Fisioterapeutes de Catalunya, la Comissió de Dolor Crònic i la Comissió de Neurologia. Me presento, soc Maite Serrat, doctora per l'Autònoma, fisioterapeuta psicòloga i en aquest cas estic com a coordinadora de la Comissió de Dolor Crònic. La veritat és que quan ens vam plantejar fer aquesta taula rodona per al Dia Mundial vam plantejar poder fer quelcom molt pràctic. Normalment fem presentacions en les quals anem amb un PowerPoint i cadascú o diferents professionals expliquem una part de la nostra expertesa vinculat a diferents temes o del tema que en aquell cas hem publicitat que seria la taula rodona. En aquest cas veureu que no hi ha PowerPoint, sinó el que hem articulat és a través d'un cas clínic d'una persona que ens acompanya, que és la Carolina Díaz. Ella ja us explicarà la seva història. Us he de dir que actualment és la responsable de marxa nòrdica d'una associació sense ànim de lucre, que és Sim Project, una associació esportiva de muntanya, un club de muntanya inclusiu, i és persona amb fibromiàlgia. Intentarem extrapolar-ho al que és tot el dolor persistent. Ja sabeu que cada vegada ens agrada més parlar de dolor persistent i no crònic, perquè crònic denota molt el fet que no hi ha res a fer i que és aquest dolor per tota la vida. Aquí, en canvi, intentarem donar aquestes eines i aquesta informació de com sí és possible reduir aquest dolor i, per tant, parlarem de dolor persistent, de dolor complex, hi ha diferents cognoms que s'intenten posar per substituir aquest dolor crònic, tot i que la IASP encara no s'ha pronunciat, però nosaltres abordem per al dolor persistent. I com deia, anirem articulant. Hi ha la Carme Campoy, que també és coordinadora de la Comissió de Dolor Crònic, tenim l'Alba, que forma part de la Comissió de Neurologia, i la Luz, que ens farà una mica de moderadora. De fet, ara tot seguit li passaré la paraula, ens presentarà a nosaltres, i una mica l'estructura de la sessió serà: la Carolina ens explicarà el seu cas de forma clínica, i llavors la Luz ens anirà fent diferents preguntes que podem aportar la nostra visió, tant des d'una comissió com des de l'altra, que podem aportar una visió articulada en aquest cas clínic. Sabeu que teniu el xat per poder anar fent les preguntes, nosaltres les recollirem i aproximadament tenim intenció de fer una hora i a les 8 poder resoldre tots els dubtes que tingueu. En el cas que no hi haguessin dubtes, seguiríem fent preguntes perquè en tenim unes quantes per poder donar resposta. D'acord? Doncs moltíssimes gràcies a tots els assistents. Me fa molta il·lusió, com us deia, una vegada més, poder presentar una acció conjunta entre dues comissions del col·legi i li passo la paraula a la Luz perquè ens pugui presentar i comencem ja la taula rodona. Moltíssimes gràcies. Bona tarda a tothom. Com ha dit la doctora Maite, començaré presentant els ponents d'aquesta taula rodona, que és la Maite Serrat, doctora per la UAB, fisioterapeuta i psicòloga, responsable e investigadora principal de la terapia grupal multicomponent de la Unidad de Expertesa en Síndromes de Sensibilización Central del Hospital del Vall d'Hebron. La señora Alba Jiménez Cubo, fisioterapeuta, máster oficial en Ciencias del Sistema Nervioso, Neurorehabilitación, máster en Estimulación Neurológica y coordinadora de la Comisión de Neurología del Colegio. La doctora Carme Campoy, doctora en Antropología Médica, máster en Sexología, licenciada en Antropología Social y Cultural y diplomada en Fisioterapia. Es profesora e investigadora de la Facultad de Enfermería y vicedegana de la Facultad de Enfermería y Fisioterapia de la Universitat de Lleida. I per últim tenim a Carolina Díaz, que és la persona afectada amb dolor crònic que nos contarà ara la seva experiència. Ara le dono la paraula a Carolina. Hola, ya sabéis, tengo 50 años. Hace 11 años me diagnosticaron fibromialgia. Yo llevaba 15 años ya, a los 15 empecé que me dolía mucho, que me encontraba muy mal, no sabía lo que podía ser, iba a los médicos y no me decían nada, me daban medicación
Iba haciéndome pruebas, pero bueno, no salía ningún resultado. Un día me levanté con todo el lado derecho paralizado, me ingresaron en la Vallebron y de ahí me dijeron que, bueno, pues que tenía fibromialgia. Yo no sabía lo que era fibromialgia y bueno, pues a base de pruebas, más pruebas, te van saliendo artritis reumatoide, también tengo artrosis y bueno, tengo migrañas y cefaleas, pero esto me viene más de antes, de hace unos 20 años así. Y bueno, pues este es mi historial y yo, no sé, me levanto todos los días con un ¿qué será hoy lo que me dolerá? Mi día es levantarme y decir, bueno, ¿qué me puede afectar hoy el dolor o qué no? Y llevarlo pues lo mejor que puedo, intentar, pues las manos me duelen mucho, es imposible a veces pues hacer, pelar patatas, batir un huevo, fregar unos cristales, luego estar de pie fregando platos, más de 5 minutos no puedo estar, las lumbares se me cargan, tumbada mucho rato tampoco sé estar porque tengo mucha ansiedad y me levanto, me siento, me levanto, me siento, no consigo ver una película la hora o 2 horas que dure la película sentada y concentrarme en la lectura me cuesta bastante. A mí me gustaba muchísimo leer y ahora me cuesta muchísimo por la fibroniebla, como dicen o lo que sea, me cuesta muchísimo o las migrañas, las cefaleas, centrarme en un... Carolina, te quiero hacer una pregunta. De este conjunto de patologías que nos has nombrado, que te han diagnosticado, ¿cuál es la que crees que te supone más dolor? Es que no lo sé, de momento es levantarme y si me duelen las manos, que son los nudillos, pues ese día son la artritis, que me duelen las rodillas, que no puedo levantarme y sentarme, es la artrosis, que me duelen las caderas, sigue siendo la artrosis, y si me duele en general el cuerpo entero, tanto muscular como esquelético, pues es la fibro. Brotes no he tenido últimamente, desde hace unos 4 meses no he tenido un brote grande. Sí que he tenido de 2, 3 días malos, pero bueno, los he ido llevando mejor. A mí la cabeza me duele bastante, soy persona de que todos los días tengo dolor de cabeza, me levanto con dolor de cabeza y durante el día mínimo 3 horas con dolor de cabeza paso. O sea, ¿crees que la migraña o alguna otra de las patologías es la que te produce más sufrimiento? ¿O... Es que ahora mismo para mí es un conjunto, entonces yo tengo dolor. Sí o sí, las 24 horas del día tengo dolor. Más flojo, más fuerte, pero tengo dolor. No, nunca he llegado a bajar del 5. Nunca... A ver, en la escala esta que nos ponéis vosotros, del 1 al 10, pues yo nunca bajo del 5. Yo siempre noto mi cuerpo. Por un lado o por otro, siempre noto el dolor en mi cuerpo. ¿Y la que más te produce limitación en la vida diaria, crees que hay alguna de ellas o igualmente? La fibro. La fibro porque en primer lugar me cuesta mucho, parece que el cuerpo pese muchísimo. Para mí son 200 toneladas que tengo que mover cada día, porque es una sensación de que aparte que te duele, es pesadez, es rigidez, es mucho, como digo yo, no sé, es una sensación de que el cuerpo está hecho de madera. Está hecho de madera. Vale. Aquí estava pels experts. De què depèn el que una o altra d'aquestes patologies sigui més dolorosa i que suposi més patiment per a la persona? Contestem qualsevol de nosaltres, Luz? A la Maite, si vols, tu mateixa i després... Sí, perquè segurament és possible que tinguem opinions diferents, no? O també des del punt de vista que nosaltres ho analitzem, que jo en el cas de la fibro tinc molt clar, i segons l'educació en neurociència del dolor, no? Que és el que fem a teràpia,
que és que tot aquest dolor està provocat perquè el cervell considera que hi ha una amenaça, hi ha un perill, està en una situació que no hi ha un context de seguretat o, sobretot, quan té els brots i la simptomatologia més greu, doncs no hi ha aquest context de seguretat. És a dir, el que nosaltres diem, bueno, no ho diem nosaltres, ho diu la neurociència, no? Que el dolor és quelcom del cervell, és una opinió cerebral, no és quelcom que estigui en els teixits i que, per tant, no podem fer una correlació directa entre la quantitat de dolor que ella percebi i la quantitat de dany. Tot i que és veritat que ella narra, no?, de dir, doncs, si em fa mal aquí sé que és de l'artrosi, si em fa mal allà sé que és de no sé què i si em fa mal més general és de la fibromiàlgia. Però entenem que el dolor funciona i s'expressa per les mateixes vies, sigui de l'artrosi, sigui de l'artritis, sigui d'una hèrnia, sempre hi ha aquest resultat final en el qual el cervell acabarà determinant si aquella lesió o aquella possible lesió és perillosa. Hi ha una situació d'amenaça i aquí és on s'explica aquest dolor que diem de la fibro, en el qual es fan proves de tot tipus i surt que tot està bé. El fet que diem que tot està bé no vol dir que aquest dolor no sigui real, perquè sabem, gràcies a la neurociència, que la nocicepció no és suficient ni necessària. Jo crec que això és una cosa que hem d'entendre. Ho abordem des del punt que ho abordem, inclús si aquí hi haguessin metges que fessin una part més d'intervencionisme o de farmacologia, crec que és molt important que ja tinguem clar que la nocicepció no és suficient, vol dir que encara que jo tingui dany físic i que encara que hi hagi aquestes senyals nociceptives podria no tenir dolor i tampoc no és necessària. Fins i tot sense una senyal nociceptiva jo puc tenir dolor. Molt bé, moltes gràcies. Continuo jo, per exemple? Sí, Carme. Bé, aviam, jo, un element que a mi em resulta interessant sobre el qual puntualitzar és la diferència entre dolor i patiment. I has preguntat a la Carol primer què li suposava més dolor i després què li suposava més patiment i una miqueta jo diria que ella ha fet referència a una cosa i a l'altra com si fos el mateix, però sovint no és exactament el mateix. Moltes persones afectes de dolor crònic o síndromes de sensibilització central, com la fibromiàlgia, refereixen patir més per certes limitacions que no són necessàriament el dolor. Què vull dir amb això? Que no és exactament el mateix dolor i patiment. Un dolor depèn de com estigui gestionat. Pot ser una percepció més o menys molesta, més o menys limitant. Pot simplement suposar que aquella part del nostre cos no és invisible, com el seu homòleg. Per exemple, un genoll, hi ha certs dolors d'un genoll que diferencien aquell genoll de l'altre en què el que no fa mal és invisible. No sabries ni dir ni on està ni quina forma té, però el que fa mal sí. Aquest és un dolor que no necessàriament és molt molest, però després hi ha dolors que fan patir molt i patiments que no estan relacionats amb el dolor. I penso que és interessant el diferenciar-ho perquè la queixa per la qual els pacients es dirigeixen al sistema mèdic és la queixa del dolor, perquè el dolor és un símptoma que es legitima per buscar ajut en els professionals sanitaris. Però hem d'entendre que no només hi ha el dolor com a percepció, sinó que també hi ha un patiment que engloba d'altres esferes, com seria la biològica, òbviament, orgànica, la psicològica i la social. Moltes gràcies, Carme. I Alba? Sí, ara, bona tarda. Ara per la part de la psicologia i neurologia, igual que ha dit Maite i Luz, doncs una miqueta per englobar tots aquests aspectes, perquè tot i que la fibromiàlgia sí que estigui com més ficada al calaix del dolor més musculoesquelètic i així, sí que és cert que hi ha també estudis que estan publicats de que la fibromiàlgia, s'han fet 16 estudis amb el Quantitative Sensory Testing, que sobretot analitzen el tipus de fibres nervioses, que condueixen a aquests diferents tipus d'informació, des de les que van més mielinitzades a les que van menys mielinitzades. I llavors s'ha vist que les fibres que són molt menys mielinitzades també estan afectades en persones amb fibromiàlgia, no només en pacients neurològics.
que diríem, ostres, doncs si és una persona que ha tingut una patologia del sistema nerviós central, doncs ens podria encaixar que degut al procés d'immobilitat i a la pròpia patologia tingui una reacció del sistema immune i tot això afecti també les estructures perifèriques, no? Però ja s'ha demostrat que les persones també amb fibromiàlgia tenen una alteració d'aquest tipus de fibres que són molt més petites i en aquest estudi concretament es va fer aquest estudi més d'anàlisi de fibres fines i sobretot es va fer una biòpsia de la pell. Llavors es va veure que les persones amb fibromiàlgia tenen també aquesta afectació d'aquestes fibres. Llavors, què pot passar? Doncs que és totalment possible, com el que ha dit la Carol, que hi hagi alguns moments que té molt més dolor, no? O que estem com tota una part del cos, o un dolor molt més generalitzat. Aquest tipus de fibres... Ui, m'he perdut. Em sembla que t'havies quedat congelada. Sí? No, ja està. Congelada. Si em diu una miqueta, doncs torno a enganxar el fil, més o menys fins on m'he quedat. Sí, res, segons. Ah, vale, perfecte. Doncs és això el que deia, doncs que és una miqueta el que també comentava la Carol, de dir, ostres, doncs que a vegades es notava com tot un cos, no? Com més amb sensació de fusta, no? És a dir, que té tot el cos que se'l nota una mica de fusta, no? Doncs això pot ser que aquest tipus de fibres que són molt més fines, que no tenen tanta mielina, estiguin una mica més alterades. Llavors, una miqueta també el control 24 hores de com és aquest comportament del dolor, no? Sobretot sí que s'ha vist que quan és sobretot de nit, que hi ha aquest canvi de gradient de pressió, que arriba molta menys oxigenació, és quan es veu que a l'arribar-li menys aport d'oxigen al nervi, sobretot és quan sol patir una miqueta més. Per això hi ha símptomes, sobretot, que es noten durant la nit. I en relació també amb el que deia la Carol i el que deia la Carme, de la diferència entre dolor i patiment, perquè sí que és veritat que el patiment és una sensació que és apresa de la pròpia persona, si no m'equivoco, i llavors com una frase que m'ha agradat molt, que me l'he escrit aquí de la Carol, és què serà avui, no? És a dir, com el dolor em pot afectar avui. Doncs hi ha un article que és molt interessant i del que parlem nosaltres de l'equip Embody, que és a dir, ostres, doncs les persones que tenen dolor, no solament les persones amb dolor amb pacients neuro, que sí que que ja està descrit com una entitat patològica, que és el síndrome de l'hombro doloroso, sinó que dins del món neuro, igual que podria ser dins del dolor crònic, tenim com un polp, no? Aquest polp que ens tindria aquestes 8 potes, no? Que seria com la representació del dolor, és a dir, la frase que ha dit la Carol, què pot passar avui, no? Aquest dolor em pot aparèixer avui, seré capaç de fer les meves activitats de la vida diària, m'hauré de quedar a casa perquè aquest dolor m'estigui inhabilitant per no poder-me desplaçar, em posaré millor o no em posaré millor, podré dormir, a vegades són aquests tipus de dolor que no podem controlar, no? És a dir, potser és un dolor reconegut o no és reconegut, ja si se'n passarà, si no se'n passarà, si hi ha coses que el fan millorar o no, i fins i tot inclús també com poden canviar la rutina que ella tingui en el seu dia a dia i fins i tot si aquest dolor pot empitjorar. Jo amb el que heu comentat del patiment, que ho heu comentat totes dues i estic totalment d'acord, entenent que el patiment és aquest sentiment que es crea a partir dels pensaments que estan relacionades amb el fet de sentir aquest dolor. I jo crec que, evidentment, amb fibromiàlgia i quan parlem de diferents patologies que cursen amb dolor persistent, el dolor és una part de tot el que pateixen. I en persones amb fibromiàlgia hi ha un patiment molt més enllà del seu dolor, que és aquesta incomprensió familiar, social, mèdica, que va molt més enllà de que tinc un dolor i que no em sabeu dir què és el que em passa i que, a més em feu proves i que em dieu que tot va bé. Per tant, transcendeix el simple fet de sentir dolor i, evidentment, sempre diem que el patiment que està associat quan aquest dolor no té una causa o que no li saben trobar aquesta causa justificada és molt més gran que si tu et diuen que tens una patologia, tot i que ja sabem que no podem fer una associació directa, tens tant dolor perquè tens la patologia, sinó que tens dolor perquè el teu cervell interpreta que aquesta patologia és perillosa per tu. I amb el que comentaves, Alba, estic totalment d'acord. De fet, parlem moltes vegades del cervell i no hem d'oblidar que aquí està involucrat tot el sistema nerviós central i perifèric. De fet, fa un estudi que van publicar no fa gaire
als Estats Units en el qual es va reproduir la fibromiàlgia en ratolins i es va veure que hi havia una part d'autoimmune. Per tant, jo sempre dic, i sobretot els que divulguem o fem molta teràpia en educació sense dolor, que de vegades crec que es comet massa l'error de parlar d'error avaluatiu del cervell, que potser sí que avalua malament, però potser no avalua tan malament com ens pensem. El que avui en dia no podem saber o no sabem la causa i, per tant, no podem arribar a saber per què el nostre cervell considera que està en perill. I aquí és on diem, no, avalua malament. Bueno, potser d'aquí un temps descobrim que hi ha alguna cosa i resulta que el cervell no avaluava tan malament. Ui, no sé si hi ha algú amb micro. Bueno, no avaluava tan malament i realment hi ha aquesta amenaça que avui en dia, a la llum dels coneixements que tenim actuals, encara no la sabem. Per tant, jo mai tancaria la porta a dir no, això segur que és un dolor, que no hi ha dany físic, tot i que també sabem, gràcies a la neurociència, que si realment acabés no havent-hi un dany físic, doncs aquest dolor continua sent igualment de real i tenim una explicació. Però en temes, per exemple, de fibromiàlgia, jo no tancaria la porta a dir sí, no, cervell segur que és el que avalua malament. Ja veurem si realment avalua, perquè és molt llest el nostre cervell i en sap un munt. Molt bé, moltes gràcies a les tres per tots els comentaris i les respostes. Volia continuar amb la comorbilitat de la Carolina. En quin grau correspondria la comorbilitat probable en una persona de sexe femení de 50 anys aproximadament? Aquesta comorbilitat que nos ha contat. Què penseu vosaltres? Jo no sé si acabo d'entendre la pregunta. Ens ho fas a nosaltres? Li fas la pregunta a la Carol? A nosaltres. Jo no sé si l'he acabat d'entendre. La Carme diu que sí. Si l'ha entès, Carme, hi vols respondre tu? Però jo em sembla que no he acabat d'entendre la pregunta. Sí, ens estava preguntant dins de totes aquestes patologies, aquests problemes de salut dels que parlava la Carol, ens preguntava si aquesta comorbilitat, aquests diferents problemes de salut, si serien habituals i en quin grau serien habituals en una persona de l'edat de la Carol. Clar, jo per la meva banda, fent una repassada amb el que ella ha dit, des de fatiga crònica, aquesta comorbilitat amb fibromiàlgia és donar el percentatge, perquè tindrien una etiologia comú, artritis reumatoidea, artrosi, síndrome del túnel del carp, hèrnies cervicals, osteoporosi, escoliosi, lordosi, cifosi, migranyes, lumbals, escèptica, ens estem trobant, en aquest cas, amb tot un seguit de trastorns o de problemes de salut de l'aparell locomotor. A partir d'una certa edat anem acumulant petits problemes que es van convertint en problemes més grans, perquè es van sumant al propi desgast del cos. Jo en aquest cas diria que aquest seguit de problemes de salut en certa mesura poden estar relacionats perquè realment hi ha una connexió sigui per cadenes miofacials o sigui per una alteració de l'equilibri del cos i podria ser que hi hagués una relació entre totes elles i que respongués a una persona que ha fet un ús del seu cos que ho pugui justificar, sigui a nivell laboral o sigui a nivell lúdic. Llavors, no és tan estrany trobar persones d'aquesta edat que tinguin moltes d'aquestes patologies. Ara bé, que conflueixin totes i que conflueixin totes habitualment o donant problemes habitualment, no és tan comú. Jo considero que el problema principal no és la comorbilitat, que ja la podem trobar en persones a partir de 50 anys, sinó la simptomatologia exacerbada o el que suposa per la persona la percepció que té d'aquests diferents dolors i limitacions, que no es sumen, sinó que es potencien entre ells amb aquesta sensibilització central. No sé què pensen les companyes. Sí,
Jo en aquest cas, si parlem en concret de fibromiàlgia, és veritat que moltes o algunes s'acaben diagnosticant entre els 40 i 50, és una edat molt habitual, però això són persones que fa molts anys que perceben aquests tipus de dolors, el que passa que el diagnòstic tarda. També és veritat que cada vegada es diagnostica, afortunadament o desafortunadament, amb nens, en el sentit que abans es creia que eren aquests dolors de creixement i cada vegada s'estan diagnosticant de forma més correcta com a fibromiàlgia. Inclús ho diria, però també té la seva explicació, perquè són anys, o la explicació que intentem donar nosaltres, tot i no sabent la causa, és que la majoria de persones relaten aquesta situació de llargs períodes de feina, en el qual han estat treballant durant molts anys, un ritme molt elevat a casa, amb els nens, amb la feina, a nivell social, laboral, un ritme elevat, i si no, fets puntuals, també d'un accident de trànsit, una operació. Aquí és on entraria la part de trauma emocional, que de vegades es diu, no, fibromiàlgia és emocional. Doncs no és emocional, no és psicològica, però sí que arrel d'un trauma emocional i tota la part de maltractaments i d'abusos, hi ha una situació estressant en la qual el sistema d'alarma s'activa de forma correcta davant la situació estressant, però el que no sabem és que en algun moment aquest interruptor no es desactiva. I aquí és on comencen certs dolors, vaig al metge, el metge em diu que tot està bé, que me'n vagi a casa, els dolors no em passen, segueixo anant al metge, me continuen dient que tot està bé, comencen especialistes, medicació, i aquí entra aquesta roda en què ja no surten, en què els metges m'estan dient que tot està bé, que a més la meva família tampoc no em creu, perquè diu, no, home, si el metge et diu que tot està bé, la prova està bé, i aquí és com es comença a dir, bueno, potser és que no estàs molt bé tu, o t'has d'arreglar una mica, o has de veure la vida d'una altra manera, o és que estàs insatisfeta, totes aquestes coses que es diuen que ja s'haurien de deixar de dir perquè els hi fem molt mal. Estem augmentant el seu patiment que parlàvem abans. La fibromiàlgia és una malaltia real, ja no és qüestió de creences. Aquest matí també ho dèiem en una conferència que fèiem juntament amb la Carol, que quan les persones diuen no, jo no crec en la fibromiàlgia, hi ha un grup de persones d'Estats Units que creuen que la Terra és plana i a més fa poc van vindre aquí a Barcelona i està perfecte, però tots sabem, a la llum dels coneixements actuals, que fins avui en dia la Terra serà rodona. Doncs la fibromiàlgia passa una mica el mateix. No és qüestió de creença, no és qüestió de creure o no creure-hi, sinó que la fibromiàlgia, desgraciadament, existeix i, a més està reconeguda per l'OMS com a malaltia. Per tant, no és qüestió de creença, el seu dolor és absolutament real i el que hem de fer és seguir treballant per investigar i per tractar-les com es mereixen a nivell assistencial. Inclús aquest lligam que també s'ha fet per edat i per sexe. El fet que estigui lligat al sexe femení, és veritat que la nostra pràctica assistencial de cada 10 persones del sexe femení en veiem una del sexe masculí, però també ens ho hem d'agafar amb pinces. I a més fa poc el Departament de Salut va treure una enquesta que deia que el 90% de les persones amb fibromiàlgia eren dones. A nivell assistencial és cert, sí, o almenys és la meva realitat diària, però això no vol dir que hi hagi aquesta associació directa, perquè també hi ha molts altres investigadors que apunten a un infradiagnòstic masculí. El que podria passar també és que per aquest costum que cada vegada, afortunadament, està canviant de que els homes no ploren, ja m'enteneu l'exfrase, no poden expressar que tenen dolor, i menys, imagineu-vos, si es va fer aquesta mala associació de dona histèrica neurostènica, imagineu-vos que un home diagnosticat de la fibromiàlgia, si la pròpia persona ja no vol aquest diagnòstic per ho estigmatitzada que està, imagineu-vos amb un home que se li diagnostiqui aquesta malaltia. Per tant, podria ser una de les causes, n'hi ha altres, que ara no hi entrarem perquè no és una xerrada de perspectiva de gènere, però hi ha altres causes que apunten que hi podria haver un infradiagnòstic. I tenim dades de prevalència que estaria al torn del 60-66%. Això seria més ajustat. Hi ha un estudi recent que va sortir que seria possible i explicaria el fet de per què les dones percebem més dolor i és que les àrees involucrades tindrien major sensibilitat. També té la seva lògica, perquè les dones tenim la capacitat de portar una vida en el món i, per tant, podria ser que el nostre sistema d'alarma estigués més sensibilitzat per
protegint-nos. Sabem que aquest sistema precisament el que fa és protegir-nos per la nostra supervivència. I el fet que puguem portar una vida podria ser que estiguéssim més sensibilitzades per percebre dolor. Però per això falten encara molts més estudis per poder donar dades concloents. Sí, Alba, dir algo sobre aquesta. Sí. Volia dir, abans de tot, que és molt interessant el que han comentat les dues companyes, sobretot els últims estudis que ha acabat dient la Maite, que em semblen molt interessants. I una miqueta una altra vegada com cloenda, no? És a dir, doncs, aquesta comorbilitat d'una persona aparentment sense patologia de 50 anys a una persona amb una malaltia també de 50 anys, doncs es pot relacionar. És a dir, hi ha una cosa que no podem separar del propi procés de la vida, no? Que és el procés d'envelliment. És a dir, nosaltres pel propi procés d'estar en aquest món, doncs anirem envellint i anirem adquirint una sèrie de comorbilitats per al propi ús del nostre cos. Però sí que és cert que el que passa és, igual que amb una patologia neurològica, totes aquestes comorbilitats o totes aquestes alteracions en els diferents sistemes corporals, com podria ser l'ossi, muscular, digestiu, el sistema nerviós, si tenim una patologia del sistema nerviós, totes aquestes comorbilitats o aquestes afectacions en diferents sistemes passen a major velocitat. Per això és possible que quan ja tenim una persona diagnosticada d'una patologia, totes aquestes altres alteracions en diferents sistemes corporals es vagin afectant més ràpidament. A més, si partim d'una persona sense patologia que no realitza activitat física, és a dir, que és una persona sedentària, i es van creant diferents alteracions en altres sistemes pel propi procés d'immobilitat, és a dir, per no moure'n, ja van havent-hi canvis en diferents tipus de teixits corporals. I si a això li afegim que tenim una patologia, ja pot ser una fibromiàlgia o un ictus, per exemple, ja són persones que tenen una afectació en el sistema nerviós central i, com bé hem dit abans, tenen una reacció al sistema immune, que el que fa és tota una cascada de citoquines en aquest sentit a nivell fisiològic, i després tota la part del procés d'immobilitat. Molts dels nostres pacients de la part neuro, i també molts pacients amb dolor, passen un procés d'immobilitat, sobretot a la fase aguda, en la que es deixen de moure i tots els seus teixits es van retraient. Hi ha canvis tant a teixit connectiu, com a teixit muscular, com a teixit del sistema nerviós. Llavors, totes aquestes comorbilitats, si afegim una patologia, és possible que passin molt més ràpid. Llavors, amb el que deia també la Maite, que moltes d'aquestes persones que estan diagnosticades han patit com un procés de moltíssim estrès o un aconteixement important a la seva vida, sinó ara que em rectifiqui la Maite, va una miqueta en relació d'això que a vegades el dolor transcendeix. Llavors, una miqueta de contextualitzar en aquest sentit, de dir, és tota la part més biopsicosocial. Si ens fixem en la part de bio, tenim una part d'estructura, una part de sistema nerviós, i llavors, les persones amb fibromiàlgia ja s'ha vist que tenen una afectació d'aquest tipus de fibres i poden tenir altres tipus d'afectacions en altres sistemes, igual que comentava la Carol, l'artritis més a nivell articular, tant com comentava la fatiga, també ha dit que tenia alteracions a nivell musculoesquelètic. Tots aquests sistemes serien més a la part bio. I llavors també tota la part psicosocial, de dir, ostres, jo soc una persona que estic patint molt dolor i quan ho expresso al meu entorn, doncs el meu entorn potser al no veure aquest dolor o al no sentir-ho igual que l'estic sentint jo, doncs potser no ho entenen, o com acompanya aquest entorn, com acompanya aquesta persona que està al costat d'aquesta persona que està patint aquest dolor, o com s'ho pren el propi entorn, o quines creences té aquesta persona de cara a la patologia. Doncs tot això una miqueta de fer com a conclusió, tota aquesta part més biopsicosocial de l'afrontament del dolor persistent. Moltes gràcies, Alba. Abans de continuar, puc fer una anotació també al fil del que deien les companyes, sí? Gràcies. Bé, una miqueta al fil del que estava dient tant l'Alba com la Maite. Clar, ens trobem amb persones que s'acostuma a donar un perfil que és comú, que és aquesta autoexigència, aquest necessitar ser molt un Déu per tenir una valoració
òptima d'un mateix. Això comporta un abús de la pròpia estructura, fins a situacions insostenibles. De manera que jo, i als meus pacients fa temps que els dic que la malaltia de vegades és una oportunitat que t'està donant el cos per sobreviure a la teva pròpia imatge, a la imatge que tu t'has forjat de tu mateix. Però què passa? Que davant d'aquest panorama, d'aquest còdic de valoració de la persona que després està afectada per aquest dolor crònic, per una banda, la seva valoració queda realment molt vulnerada perquè no pot estar a l'alçada d'aquest llistó tan alt que s'havia plantejat i que probablement li ha fet mal, ni que sigui per un manteniment dels nivells d'estrès massa alts i que ha estat impossible de mantenir aquesta regulació. Però, per altra banda, se suma a la manca de comprensió per part de la societat, la família i el sistema sanitari. Clar, dins de les esferes que té la malaltia, que té l'esfera, com ja sabem, l'esfera orgànica, la psicològica, la social, hi ha el que en diem la construcció de la malaltia. La construcció que fa la societat d'aquesta malaltia per una banda i la construcció que fa el sistema sanitari per una altra no és gens facilitadora per la persona que pateix un tipus de problema de salut com aquest, perquè en una societat en la qual hi ha analgèsics és inconcebible no poder guarir o calmar el dolor d'una persona. Partint del positivisme i del dualisme biomèdic, resulta inconcebible el que algú estigui patint i no poder trobar allà aquells teixits, perquè amb el sistema biomèdic estem tractant colzes i fetges. Ens costa tractar persones com a tal i per mi el cas de la fibromiàlgia és un cas paradigmàtic perquè t'obliga a tractar persones amb el seu colze, amb el seu fetge, amb tot el que tenen, però tractar persones. Però habitualment, com no és així, el que deia la Maite, a mi molts sanitaris moltes vegades m'han dit però tu creus en la fibromiàlgia? Jo dic, carai, és una religió, parlem-ne, però no és quelcom amb el que es pugui creure. Jo estic convençuda que existeix perquè conec molta gent que la pateix. On sent el seu mal, a mi m'és igual. Sé que pateixen i pateixen molt, i aquí torno una altra vegada sobre el patiment. Però què passa? Que habitualment amb les eines que tenim els sanitaris no tenim eines o no tenim prou eines com per poder acompanyar i ajudar aquestes persones. Llavors, una opció, quan no tens aquestes eines i se t'encomana la funció de fer-ho, és ser prou humil com per reconèixer que no saps, però una altra opció és carregar contra el pacient i desautoritzar el pacient. Tots sabem que molts pacients, quan tenen tota aquesta comorbilitat, sovint si van al metge, de vegades, diuen, tot això, aquest dolor és la fibromiàlgia, aquest és la fibromiàlgia. Ja pot ser una epicondilitis com pot ser una entorsis del turmell. Aquest és un problema i un altre problema és que el sistema sanitari no suposa un lloc on recolzar-se moltes vegades, sinó un camp de batalla entre dues desautoritzacions. Penso que són elements que són importants. Ya está, gracias. Muchas gracias. Vale, ahora vuelvo con Carolina. Carolina, ¿estás por aquí? Sí. Vale, Carolina, mira, quería hacerte una pregunta. ¿Tú haces ejercicio físico? Sí. Vale, ¿y qué efectos notas sobre los síntomas de dolor cuando has acabado o después de hacer el ejercicio físico? Bueno, yo empecé hace 1 año y medio, empecé a hacer ejercicio porque hasta ahora veníamos de pararme, de medicación, cama, sofá, sofá, cama, que es lo que me habían dicho los médicos. Y mucha medicación y cuanto más puedas, menos te muevas. No te muevas, no te laves el pelo, intenta que te hagan la comida y todo era depender de gente. Hasta que empecé, pues trabajo con Maite, me hizo entender lo que es, primero entendí lo que era la enfermedad, que es la fibro, y luego empecé a entender qué era lo que me pasaba.
y cómo podía yo luchar, bueno, no luchar, llevarlo, cómo podía llevarlo. Entonces empecé pues un poquito caminando, marcha nórdica, y poco a poco pues he ido subiendo. No estoy para llevar una clase todavía, que es mi intención, hacer una clase de aeróbico, un zumba o algo así, que lo he comentado siempre. Todavía no estoy, pero bueno, estoy 2 horas haciendo ejercicios, calentamientos, estiramientos con marcha nórdica, y he conseguido pues hacer 3 veces bicicleta de 1 hora al día. Muy bien. Y sí, bueno, poco a poco voy como activando el cuerpo, sintiéndome más segura con mi cuerpo y sabiendo que no es un problema del cuerpo, es un problema del cerebro. Y entonces ya no me da miedo y no dependo de otras personas. Es lo que he entendido, y entonces me ha dado mucha fuerza el saber que dependo de mí, no dependo de nadie. Soy yo la que tengo que empezar a valorar esto por mí. Carolina, me ha gustado una cosa que has dicho, ya no me da miedo. Me gustaría que nos expliques qué te han explicado sobre la naturaleza de tu dolor. Que no es mi cuerpo el que está fallando, es el cerebro el que manda la orden. Entonces yo pensaba que mi cuerpo podía fallar en cualquier momento, que me podía dar cualquier cosa, que me podía caer. Yo iba muy inseguro por la calle, necesitaba que alguien me acompañara en el autobús, pero porque nos crean un miedo a que, como te dicen, no te muevas, toma tanta medicación, vamos con mucha medicación, entonces vamos muy inseguras. Cuando te explican qué es lo que, en cierto modo, es la fibro, entonces sabes que es el cerebro y dices, bueno, el cerebro no me dejará, no sé, a este punto tengo que trabajarlo, tengo que reeducarlo, como me han dicho, me han enseñado. Entonces lo intento reeducar y le digo, bueno, no contesta, porque Maite ya te lo explicará, que si contestan malo, pero intento reeducarlo y darle explicaciones de que si yo me muevo, igual que si estando tumbada me duele, ¿por qué no me puedo mover? Me va a doler. No igual, me duele menos, porque supongo que estoy distrayendo el cerebro con otra cosa. O no lo sé cómo explicarlo, igual ellos te lo explican mejor, pero mi sensación es que, no sé, me siento más segura en mi cuerpo yo ahora mismo. Vale, o sea que tú, ¿cómo calificarías? ¿En qué grado las explicaciones que te ha hecho Maite han contribuido a tu forma de afrontar los síntomas de tu enfermedad? A mí me han cambiado totalmente. De yo pensar que iba a acabar en una silla de ruedas a pensar que dentro de 2 años igual subo al campamento base del Everest. Muy bien, muy bien. Vale, voy a hacer una pregunta ahora para las panelistas, para las expertas, y es ¿cómo explicarían el efecto del ejercicio sobre los síntomas relatados por Carolina? Muy bien, yo tengo que decir que lo que acaba de decir no es una broma. Ella està en l'associació esportiva Projecte Inclusiu CIM, un club de muntanya que jo sempre dic que és com qualsevol altre club de muntanya inscrit a la FEC. Tenim la peculiaritat que som inclusius, no? Això vol dir que qualsevol persona amb qualsevol diversitat funcional doncs pot accedir i nosaltres adaptem aquelles sortides perquè pugui venir qualsevol persona, tinguis o no una diversitat o una discapacitat funcional. I en aquest cas, la Carolina porta a la secció de marxa nòrdica, ella mateixa ho ha dit, quan va començar la teràpia doncs pràcticament no sortia de casa o sortia molt poc, havia d'anar acompanyada, tenia molta por, i ara ella mateixa coordina i porta aquestes sortides de marxa nòrdica con sus xiques, les treu i fa la marxa nòrdica, els hi fa tota la part d'activació, també fa tota la part d'escalfaments, ja és una gran experta. I no ho ha dit de broma, perquè amb ell hem pogut fer sortides com pujar al Puigcalm, hem fet les Agudes, hem fet Turó de l'Home i el proper repte, tot i que en tenim molts més pel mig, per al 2024,
doncs ens en anem al camp base de l'Everest. No és cap broma, vull dir, per això ho ha dit, perquè és cert que anirem al camp base de l'Everest i també és cert que ella vindrà. No sé què ens passarà d'aquí 2 anys, però no, ja sap que no té l'opció de no apuntar-se. Llavors és una passada. És una passada que persones com ella, perquè evidentment no és l'única, som un grup molt nombrós, passem d'una situació en què pràcticament no ens movíem a plantejar-nos a fer sortides de 7, 8, 10 quilòmetres, que ja els ha fet, de 500 metres de desnivell. I tot va començar amb teràpia, en aquest cas la teràpia que faig a l'Hospital Vall d'Hebron, que és FibroWalk, que inclou educació en neurociència del dolor, exercici terapèutic. És fonamental que l'educació en neurociència del dolor sí s'interrelacioni amb l'exercici terapèutic, perquè és que, a més, els propis autors, Lorimer Moseley i de més, ells mateixos ho diuen. De fet, si agafem el llibre d'Explicant el dolor, el capítol 6 està destinat a aquesta part més d'activació, d'exercici físic, com diem nosaltres, d'exercici terapèutic. Per tant, no s'entén una educació sense exercici, sobretot entenent que aquest exercici és una demostració d'allò que podem fer. Jo sempre dic que a totes les persones sempre ens agraden que ens demostrin amb fets allò que ens estan explicant, que no només ens ho expliquin, sinó que ens ho demostrin, i en aquest cas l'exercici terapèutic seria aquella demostració en el nostre cervell de que realment ho puc fer. No serveix només de que expliquem en els cervells, a través de la persona, que es poden moure, de que no es lesionaran, de que s'han de crear aquests contextos de seguretat, sinó que li hem de demostrar que realment es poden moure i no es lesionen, perquè si no tindríem un problema. Llavors aquí entra una part fonamental d'exercici, que això inclús ho poden fer persones que no es mouen, que inclús, per exemple, estan en un llit, perquè podem treballar o mínims moviments, es pot començar a treballar amb imaginació. La imaginació és superpotent. De fet, hi ha estudis en els quals corroboren que si tu has de tenir una bona capacitat d'imaginació, però que s'acaben generant les mateixes connexions cerebrals. Hi ha estudis, per exemple, molt ràpid, un grup de pianistes que durant 3 mesos toquen el piano realment i un grup de pianistes que s'imaginen que estan tocant el piano. Als 3 mesos, les mateixes connectivitats cerebrals, la neuroplasticitat és brutal. Que llavors un diu, bueno, així faig l'exercici estirat al sofà. Sí, però perds tots els beneficis físics i psicològics que sabem que el simple fet d'exposició a la naturalesa, per això hi ha les persones que me coneixeu i si no les que m'esteu coneixent ara, sabeu que jo soc una fanàtica amant de la natura, faig tota la intervenció a la natura, perquè la simple exposició de 30 minuts diaris, encara que sigui al pati de casa teva o en un parc a dintre d'un poble, d'una ciutat, doncs ja té molts beneficis físics i psicològics. A més, nosaltres el que fem és el que en diem el concepte de Adventure Therapy, que ara no entraré, que és utilització de les activitats a la natura per fer una intervenció. Per tant, l'exercici terapèutic és clau. Sota la premissa de l'educació en neurociència del dolor. No anem a gestionar el dolor, no anem a veure com viure millor tot i tenir dolor, no. El que busquem és fer exercici, que en aquest cas jo ho complemento amb teràpia cognitivo-conductual perquè soc psicòloga i tota la part de mindfulness, per aconseguir una reducció real de la sintomatologia. Mai parlaré de curació. La cara està superbé, però no està curada. Té els seus brots, té els seus dolors, pràcticament diaris. És veritat que la intensitat no és la mateixa que a l'inici, els brots tampoc no són els mateixos que a l'inici, tot i que els pot continuar tinguent igualment, però el grau d'activitat, de funcionalitat que té actualment no té res a veure amb quan va començar fa 3 anys. Per tant, l'exercici terapèutic és fonamental i aquí faré una mica de corporativisme, en el sentit que crec que ha d'estar, i n'estic absolutament convençuda, dirigit per fisioterapeutes. Per això és necessari que estiguem en els sistemes públics de salut i que està molt bé que metges, infermeres tinguin aquests coneixements, però crec que una mica zapatero a tus zapatos. Cadascú, jo puc tindre molts coneixements de farmacologia, però no entra dintre les meves competències receptar fàrmacs. Crec que l'exercici terapèutic entra dintre de les nostres competències i som nosaltres, tot i que a priori pot semblar que és fàcil de dir, home, sortim un grup de marxa nòrdica, això ho pot fer qualsevol, però és alguna més complex que això i sobretot si ho traslladem ja en patologia crònica, patologia cardíaca, patologia respi, altres professionals no tenen els coneixements que nosaltres tenim per individualitzar, perquè encara que treballem grups, jo en aquest cas treballo en grups grans de 20-25 persones,
inclús de vegades una miqueta més, però sempre, tot i treballar en grups, l'exercici, sempre que sigui possible, s'ha d'individualitzar i nosaltres l'individualitzem perquè és necessari per aconseguir aquesta progressió i aquestes millories de convenciment en el cervell de que realment ens podem moure i no ens lesionem, tot i que tinguem altres patologies. No és només de la fibromiàlgia. Això és aplicable a qualsevol tipus de dolor persistent. Moltes gràcies. Passo jo o vols tu, Alba? Que sembla que seguim un ordre. Passa, no m'importa seguir l'ordre, passa. Vale, d'acord. Bé, aviam, quan a l'exercici físic, com sabem, amb la secreció d'endorfines i tot plegat, el dolor disminueix, millora l'humor o l'estat d'ànim, elements que estan profundament involucrats amb les persones que pateixen dolor d'una manera continuada. Per altra banda, clar, si jo em canso, mentre menys faci, més em cansaré. Però aquest cansament, respectant la individualitat de cada subjecte, es pot entrenar, en certa manera, fer un entrenament per cansar-te més lluny, diguem. Per altra banda, el fer exercici físic, sigui perquè tens fibromiàlgia, sigui perquè tens dolor crònic, sigui perquè tens una certa edat, ve a ser com gratar funcionalitat a la funcionalitat. És una eina poderosíssima, tremenda. I com deia la Maite, d'empoderament de la persona. Si ho fas sol, tens aquell moment per pensar, a més, per pensar en positiu, perquè ja tendim a pensar més positivament quan estem fent exercici físic. Si ho fas acompanyat, estàs sociabilitzant. I hem de tenir en compte que persones que pateixen dolor sovint, d'una manera continuada, sovint tendeixen a replegar-se sobre si mateixes davant de la manca de comprensió perquè diuen que si hi ha quelcom de més difícilment, de les coses més difícils de compartir, un és el propi taüt i un altre és el dolor. El dolor és molt difícil de compartir. Bé, doncs, la sociabilització és important. I jo volia fer una anotació, i perdoneu que torni sobre el tema social, perquè és un tema que jo considero de gran pes. El fer exercici físic, que és precisament una eina interessantíssima per les persones que pateixen fibromiàlgia, de vegades es veu obstaculitzat per la concepció social, una altra vegada, com deia, la concepció social que hi ha sobre aquest tipus de malaltia, de manera que potser ens estem acostumant a que una persona amb fibromiàlgia ens la trobem caminant, perquè potser és una cosa que va permeant en la societat, aquesta necessitat, però jo m'he trobat amb moltes persones amb fibromiàlgia que els sentaria molt bé anar a ballar al ball el diumenge, perquè a més és un tipus d'exercici físic aeròbic suau, clar, depèn, si fas escap ja més impacte, és una miqueta més violent, però segons quin tipus de ball són moviments curvilinis i que et permeten expressar molt i és exercici físic aeròbic. I jo m'he trobat en moltes ocasions amb persones que diuen no, jo aniria a ballar perquè em va molt bé i ballo a casa, però ja no ho faig perquè els del poble o els veïns em miren malament, com dient, mira, aquesta no va a treballar i se'n va a ballar. Penso que és molt important o seria molt important que pogués permear a la societat la importància que té l'exercici físic amb aquestes persones i no necessàriament el caminar únicament, sinó d'altres tipus d'exercicis físics. Ja està, gràcies. Moltes gràcies, Carme. Alba? Vale. Doncs una miqueta el que hem anat comentant, sobretot vaig apuntant cosetes que va dient la Carol quan intervé. I llavors una de les coses que més m'ha cridat l'atenció és que quan es mou encara li fa menys mal. Llavors, és a dir, si a ella és com que li havien recomanat que s'estigués totalment quieta, immòbil al llit, i és el que ha dit ella, del sofà a la cama, de la cama al sofà. Llavors, quan a més estades d'immobilitat, el dolor encara persisteix més o aquest dolor no millora, si ens anem com més a la part de neuro, que és el que estic aquí representant en aquesta jornada, doncs sobretot el nervi necessita com una finestra terapèutica
on està còmode amb el moviment. És a dir, per un excés de moviment, és a dir, si anem com a rangs de moviment molt extrems, el nervi, per dir-ho així entre cometes, estaria patint, i per molt poc moviment també estaria patint, és a dir, en processos d'immobilitat molt mantinguts en el temps, el nervi tampoc està molt a gust. És a dir, el nervi necessita moviment i que les estructures que estiguin al seu voltant es puguin adaptar a aquest moviment, per tal de permetre que aquest moviment sigui el més ampli possible. Sí que és cert que hi ha una part del cervell, que és com també el que deia la Carol, de dir, ostres, si és el cervell el que m'està enviant aquestes ordres, jo estic veient que amb el meu cos ho puc fer. És a dir, ella té unes estructures que estan preparades en unes condicions biomecàniques per permetre-li aquest moviment. Llavors, això són aspectes molt importants, sobretot de cara a l'exercici. I amb el que també estava dient la Maite, la importància aquesta de l'exercici amb l'educació, què és el que està passant o per on passen aquestes vies de dolor o com està vivint aquest dolor aquesta persona. Sí que és molt important que la persona pugui entendre el seu dolor i entendre el seu cos o entendre com és el seu dia a dia, però què ens passa a nosaltres amb els pacients? Us he vist congeladora tota i dic, faig una pausa i quan les torni a veure que es mouen continuaré. Llavors, això que estava parlant del tema de l'exercici amb l'educació amb dolor, sobretot, psicopedagogia del dolor. Però què passa amb els pacients neurològics? Doncs són persones que han tingut una lesió al sistema nerviós central, com pot haver sigut un ictus o un traumatisme de crani, per exemple, i hi ha moltes persones que tenen dificultats a l'hora de comunicar-se i també d'entendre. És a dir, nosaltres, si els volem explicar per on passen les vies de dolor o què està passant o que el seu cos necessita moviment per estar millor, hi ha vegades que ens trobem com amb aquest hàndicap comunicatiu, que hi ha vegades que aquestes persones no arriben a entendre exactament el que els volem explicar. Llavors, aquí una eina molt important també és la de l'acompanyant, aquesta persona que està al seu costat, o fins i tot l'entorn familiar, poder explicar-ho a un familiar per tal que aquesta persona pugui fer que la persona que ha tingut aquesta lesió en el seu sistema nerviós, que el seu cos es pugui moure dins del que li permet el seu propi cos. I nosaltres, sobretot amb els pacients neurològics, el que fem és exposar aquest tipus de pacients a l'exercici o exposar-los a la seva vida diària, perquè són persones que els ha canviat la seva vida completament de la nit al dia i que de cop i volta deixen de sentir el seu propi cos, passen a dependre 100% o quasi el 100% d'una altra persona i deixen de ser capaços de prendre les seves pròpies decisions, que quan ha dit la Carol, ostres, jo soc independent, jo vull prendre les meves pròpies decisions, jo vull fer les coses que jo vulgui fer. Llavors, el que ens passa amb molts pacients neurològics és que el seu objectiu principal a vegades és tornar a fer les seves activitats de la vida diària. És a dir, que moltes vegades el dolor no és la seva demanda principal. Encara que hi ha moltes persones amb lesions del sistema nerviós central que sí que tenen dolor. Llavors, per això també el que comentava la Maite, d'individualitzar sobretot el tractament del pacient. No vol dir que no totes les persones neuro no tinguin dolor, sinó que tenen una sèrie de característiques que són de cada fisiopatologia, de cada patologia del sistema nerviós central i que les hem d'agafar a cada cas individualitzat i poder adaptar un programa d'exercicis i veure quines característiques té cada persona. Sobretot també amb el que deia la Carme, de tot l'entorn social. A nosaltres ens ha passat a vegades, o quan fem formacions, que venen 3 dies, cada dia venen i tractem pacients a les formacions, o fins i tot en entorns clínics. Hi ha entorns clínics que són tots espais oberts i tots tenen camilles i els pacients es van veient uns als altres, o són clíniques que són com és la clínica normotípica. Tens la sala, el passadís i la sala d'espera. Llavors, tota aquesta part més social, si és una clínica oberta, que es van veient i diuen, ostres, aquesta persona quan la vaig veure, mira, li costava molt més caminar o tenia aquest dolor o ara és molt millor. Doncs entre ells també van creant com aquest cercle o aquests vincles, de que es van recolzant els uns i els altres, o en una clínica que es veuen a la sala d'espera o que es veuen al passadís, i van veient els avenços que van fent els altres. O sigui, tota aquesta part molt important de l'exercici terapèutic, que és una eina amb la que utilitzem nosaltres al nostre dia a dia, i sobretot en el cas que puguem explicar a aquella persona perquè pugui comprendre què és el que està passant en el seu cos i com pot millorar aquesta sintomatologia. Per exemple, la Carol té les seves estratègies per poder disminuir el seu dolor o ha trobat unes vies amb les que nota que
que ella està molt millor, no? Doncs per què no aquestes persones també ho poden fer i sobretot amb aquest entorn social. Moltes gràcies, Alba. Ara són les 20 hores, per lo que comencem en el torn de preguntes del públic. Tenim 3 preguntes. La primera nos la fa Núria Villanueva. Comenta, una pacient amb fibromiàlgia acabada de diagnosticar avui em deia que estava cansada d'haver d'explicar que es trobava malament. La seva mare no la crec. La meva pregunta, què li podem dir nosaltres com a professionals en aquesta situació? No està adreçada a cap de les expertes, llavors podem començar, si voleu, per la Maite. Molt bé. Em sembla que després afegia, jo li he dit que malgasti energia en explicar-ho, però no sé si és correcte. Aquesta mateixa persona feia aquest petit apunt, perquè jo precisament la meva resposta anirà enfocada en aquest sentit, que no expliqui, que no gasti... Sí, tens raó, lo diu després, que malgaste energia explicant-lo, però no... Sí. Clar, és complicat perquè és la seva mare, caldria veure també quin nivell de convivència tenen, si són familiars convivents o és que cadascú viu a casa seva, però sí que és veritat que gastar moltes energies en explicar, jo no ho recomano. S'ha de trobar un professional que entengui correctament la fibromiàlgia i entenc que ha de ser aquest professional que ella pregunta, què li podem dir nosaltres com a professionals? Clar, com a professional hauríem d'entendre la fibromiàlgia i hauríem de ser nosaltres capaços d'explicar, perquè de vegades la pròpia persona, i aquí segur que la Carol ens pot explicar moltes, o la seva experiència personal, a les pròpies persones els hi costa entendre amb elles mateixes què és la fibromiàlgia, imagina't explicar-ho amb un altre i a més explicar-ho amb un altre familiar que a més diu que no hi creu i que pensa que tu estàs inventant o que fas servir el dolor com a excusa. Per tant, aquí el que es posa de manifest és que hi han d'haver-hi professionals molt ben formats, no només en fibro, sinó en qualsevol tipus de dolor persistent, dolor neuropàtic, i són aquests professionals els que han de donar aquest feedback i primer li han d'explicar de forma correcta a la persona, perquè segurament la Carol ens explicarà el nocebo que es fa a nivell de consulta mèdica, que no hi crec, que tu estàs inventant, que això està tot bé, que te'n vagis cap a casa. Llavors, primer deixar de fer nocebo i si nosaltres som capaces d'explicar molt bé a la persona què és el que et passa, inclús podem invitar, jo de fet a la teràpia els familiars poden venir i hi ha una sessió que només és per familiars, perquè és el que dic, les persones que ja tenen prou feina, sempre parlo de persones, no em sentireu a parlar de pacients, perquè no m'agrada. Llavors, sempre quan dic persones m'estic referint als pacients. Llavors, persones amb fibromiàlgia ja prou feines tenen en suportar, entendre i acceptar la seva pròpia malaltia i buscar quins recursos són els que tenen per poder estar millor, com per estar-se desgastant dia a dia. Però per això també és feina de tots nosaltres, de tots els professionals sanitaris com a col·lectius, de deixar que siguin malalties estigmatitzades. Alguna vegada m'han preguntat, però la fibromiàlgia és una malaltia rara? Jo sempre dic, rara no. Hi ha malalties que són molt minoritàries, que si diguéssim el seu nom, no les hem sentit potser ni a parlar, ni a anomenar. Això és una malaltia rara. La fibromiàlgia no ho és. Jo crec que pràcticament avui en dia tothom ha sentit el nom. Ara, un 80% no en tenen ni idea de què és la fibromiàlgia, però el nom l'han sentit. Llavors, aquí cal una conscienciació, això també ho fem des de Simproject, conscienciar molt, divulgar, perquè hi hagi un correcte enteniment del que és la malaltia. Perquè si no és el que dèiem abans, genera molt de patiment, perquè ha de ser molt invalidant que jo tingui una malaltia, que jo em trobi molt malament, que el metge no em sàpiga donar, i metge, poso el sac també, qualsevol professional sanitari, per no personalitzar amb els metges, no em sàpiguen donar una resposta, no em sàpiguen donar una explicació, i és que, a més, la meva família tampoc no m'entén. I, a més, els meus amics tampoc no m'entenen. Llavors diem, no, has de sortir. Però com sortirà? Si aquesta persona se cansa d'explicar per què avui puc anar a fer un cafè
i demà no. Ah, és que ara ja no ens fas cas, és que ara, mira, com que ara no et ve de gust, dius que tens dolor. No, perdona, és que avui puc tindre la capacitat de sortir a fer un cafè i demà estàu suficientment malament com perquè no pugui sortir. I el fet d'haver d'estar explicant, reexplicant, això és molt cansat i al final el que fa la persona és s'aïlla. Per això cal una conscienciació social, familiar, mèdica, de divulgar correctament aquestes malalties i que s'entenguin de forma correcta perquè elles no hagin de patir, que pateixen en tots els àmbits. No només pateixes la teva pròpia malaltia, sinó que a més pateixes la incomprensió dels altres i que, evidentment, l'aïllament no és la solució. De fet, se'ls anima i se'ls dona eines perquè comencin a sortir, però no aquest desgast, perquè fixeu-vos que abans deia, no? El que intentem fer, i la Carol mateixa ho expressava, aquesta reeducació del cervell. Nosaltres intentem crear aquests contextos de seguretat perquè en algun moment hi hagi aquesta possibilitat de desconnectar l'alarma. El fet d'estar explicant i reexplicant tot el malament que em trobo, tota la meva patologia, tota la meva sintomatologia, és que va totalment en contra del que intentem fer. De fet, a teràpia jo sempre dic que trenco una mica, per no dir del tot, amb els estàndards habituals de s'ha d'escoltar molt a la persona, s'ha de... Jo, així dit ràpid i malament, és no m'expliquis la teva vida, perquè això no ens ajuda. Imagineu-vos un grup de 25 persones, totes explicant la seva patologia, la seva malaltia, acabem totes plorant a llàgrima viva i ens en anem pitjor del que hem vingut. Quan una persona t'explica ho malament que es troba, tu com a professional sanitari has de tenir les eines suficients com per donar-li un recurs perquè aquella persona marxi millor del que ha vingut. Si no, no sé quin sentit té el fet que jo expliqui. Una vegada ho entenc, és a dir, quan un està malament, tots necessitem en un moment donat, en el nostre tempo, poder explicar com em trobo, però no estem en aquest cas. Són persones que porten 10 i 15 anys explicant de forma reiterada a metges, a famílies, a societat, amics, ho malament que es troben, i això no ajuda. No és el camí correcte i, per tant, s'ha de canalitzar per poder aconseguir aquesta reeducació en aquests contextos de seguretat i, per tant, diria que no es buidi, que no gasti tota la seva energia en explicar i s'ha de buscar l'explicació en altres contextos. Moltes gràcies. Carme? Sí. Aviam, a Lleida durant anys hem fet, a la Unitat de Lleida, hem fet tallers adreçats als familiars. Perquè realment, quan una persona pateix una patologia com la fibromiàlgia, no només es dona dolor, no només hi ha una limitació funcional i social. Aquella persona ha de redibuixar la idea que té de si mateixa i el seu projecte de vida. I si el seu projecte de vida està compartit amb d'altres persones, el projecte comú també es veu modificat. Llavors, i s'ha de viure un dol, i s'ha de tornar a construir sobre unes altres bases. Clar, això, tot aquest procés no millora amb un analgèsic, sinó que s'ha de fer també un acompanyament. I no va dir el primer, si se m'ha anat al cap. Ja està. Gràcies. Moltes gràcies, Carme. Alba, ara mateix tenim 20 minuts, val? I tenim bastants preguntes por ahí. Sí, volia només afegir un parell de detalls a col·lació del que han dit les companyes. Sí que és molt important, sobretot això del que acaba de dir la Carme, d'ara ostres, doncs que a vegades són persones que tenen un projecte comú. Llavors, moltes vegades nosaltres el que hem sentit amb els nostres pacients és de dir, típiques persones que just després de jubilar-se volen fer el superviatge. Doncs a vegades hi ha aconteixements que una de les dues persones té una lesió al sistema nerviós central i llavors ja no només canvia la vida d'aquella pròpia persona, sinó que també canvia tota la vida de l'entorn, no només de la persona que acompanya, sinó inclús de si tenen fills o si tenen pares. Tot l'entorn familiar també es veu afectat i això també és un dol molt generalitzat en aquest sentit. I molt en relació al que ha dit la Maite, són pacients que necessiten, o famílies que necessiten professionals que entenguin sobretot què és el que els està passant i com poder plantejar unes vies de tractament comuns.
Moltes gràcies, Alba. La següent pregunta també és de la Núria Villanueva i se la adreça a Maite. Com le has explicat a la persona con fibromialgia què és la fibromialgia? Mira, jo no començo mai explicant què és la fibromialgia, perquè elles ja ho saben. Pateixen fibromialgia, no sóc jo la que els he d'explicar la seva simptomatologia, com ho explicaria quan fas una ponència. La fibromialgia, una malaltia de dolor musculoesquelètica caracteritzada per problemes de son, rigidesa matutina, aquesta fibromialgia amb ansietat. És que no té sentit, perquè els he d'explicar la simptomatologia que ja tenen elles. Per tant, el que els explico és l'educació en neurociència del dolor. El que els explico és que entenguin que a mi no m'han de convèncer que la seva malaltia és real i que tampoc m'han de convèncer que el seu dolor és real. És més, seré jo la que els donaré una explicació segons la neurociència i plausible a la llum dels coneixements actuals per què tenen aquest dolor que en principi no està suportat per una prova mèdica, per una prova diagnòstica. I aquí és on la persona també veu el teu grau de coneixement, veu que no fa falta que s'estigui justificant ni explicant la seva malaltia i aquí és on et dono un petit vot de confiança en de dir, bueno, no sé si m'acabo de creure el que m'està explicant, però li dono un vot de confiança perquè veuen que partim d'un nivell de base diferent. Jo no explico la malaltia, s'explica per si mateixa i sobretot s'explica en quan tu dones quines eines, la informació que tenim, quines estratègies tenim per abordar la fibromialgia, quines eines són les que utilitzem per reeducar en el nostre cervell, la fibromialgia s'explica per si mateixa. No sé si t'he contestat, Núria, si no em pots escriure i te torno a contestar. Moltes gràcies, Maite. Ara, la següent pregunta de la Laura Binacqua, que és una estudiant de fisioteràpia que està fent el seu TFG sobre fibromialgia, nos comenta que ha trobat el que s'està explicant aquí a la taula rodona sobre que el tractament és l'educació en neurociències del dolor i l'exposició gradual a l'exercici, però que no ha trobat articles que expliquin com s'aplica aquesta exposició gradual a l'exercici. Si le podrien explicar com s'enfoca o recomanar algun article. Sí, i tant. Mira, de fet, ara te passaré per aquí, per WhatsApp. Suposo que veieu, si no, em contacteu per mail o per WhatsApp, perquè, suposo que esteu veient, m'agradaria si algú pogués posar un sí, perquè com que no ens podem comunicar de forma directa, si algú pogués posar un sí, perquè us estic responent en alguns directament en el xat. M'agradaria saber que realment esteu rebent aquestes respostes. En els papers que tenim publicats, la teràpia FibroWorld compta ja amb 5 articles publicats a Q i allà s'explica tot de com es fa aquesta exposició gradual. En pots trobar molts altres, els no són de fibromialgia, però en dolor persistent en pots trobar moltíssims de com s'aplica. De fet, el propi llibre d'Explicant del dolor, el capítol 6, ja parla d'aquesta exposició gradual, que evidentment és la base, la mare de tot el que després nosaltres fem amb exposició gradual. És veritat que jo utilitzo molt el concepte que fem d'exposició, de sensibilització sistemàtica o quan parlem de fòbies. El mateix protocol, que ara ens allargaríem, per tant no el puc explicar, però el mateix protocol que fem com a psicòlegs per abordar una fòbia és molt similar al que després apliquem amb exercici terapèutic. No sé si Carme o Alba tingueu alguna cosa que añadir. Molt bé, moltes gràcies. Ara, la següent pregunta d'Iris Martínez, si le podem recomendar on se pot fer formació específica sobre dolor neuropàtic i sensibilització central. Dolor neuropàtic contestarà l'Alba. Sensibilització central també compta amb considerar que la sensibilització central és quelcom patològic, perquè no ho és. En qualsevol procés, inclús agut, amb un esguins de turmell, apareix aquesta sensibilització central. Per tant, m'imagino que t'estàs referint a síndromes de sensibilització central. Nosaltres, des de la comissió nostra de dolor crònic,
aquí en el Col·legi de Fisioterapeutes n'estem fent de forma constant, estem traient diferents cursos de formació. Per persones psicòlogues en el COP també n'hi ha un i d'aquí poc sortirà també una formació a la UOC, un curs d'expertesa que és obert a tots els professionals sanitaris. Allà tindreu i s'aborden totes les síndromes de sensibilització central i després també a través de SimProject. A través de SimProject teniu la mateixa teràpia que faig a Vall d'Hebron, doncs ara està accessible a través d'aquesta entitat sense ànim de lucre, que de fet comencem ja demà passat. Si algú es volés apuntar, doncs mira, encara es pot apuntar. I jo el que ensenyo és tota la teràpia, exactament tot el que faig a l'hospital, com explico a les persones la teràpia, com l'aplico. De fet, podeu entrar, entrareu, o les persones que fan el curs entren a veure com es fa tota aquesta teràpia, que està gravada, són vídeos, per tant no fa falta assistir presencialment enlloc, es fa des de casa seva i, com dic, ara està disponible. Si algú té interès en fer-la o més, ja dic, em podeu contactar i us dono tota la informació. I dins de la formació, més a nivell de dolor, sobretot dolor en pacients neurològics, també dins del col·legi el que anem fent són accions formatives i així. I jo per la meva part sí que realitzo formacions. Llavors, si estàs més interessada en aquest tipus de formació com més específica en pacient neurològic, ara mateix ja et contesto, et deixo el meu correu personal per si en cas volguessis fer aquest tipus de formació, sobretot més enfocada al pacient neurològic. Molt bé, moltes gràcies. Perdó, no és la pregunta exacta, però la cabra tira al monte. Si algú li interessés conèixer una miqueta més sobre l'abordatge antropològic del dolor, jo li recomano molt un autor que és David Le Breton. David Le Breton és antropòleg i sociòleg i potser és el que més té escrit sobre antropologia del cos, antropologia dels sentits i d'antropologia del dolor també. No és el que hem preguntat, però informació gratuïta a Orange. Moltes gràcies, Carme. Tenim una pregunta de la Roberta Guedina, nos diu que fa 2 anys i mig que estic en peregrinatge mèdic per entendre el que tinc. Com és que en el sistema públic de salut és difícil diagnosticar el síndrome de sensibilització central? Alguna de vosaltres? Sí, perdona, és que estava contestant per... Que està anant de metge en metge i demana que com és que en el sistema públic de salut és difícil diagnosticar el síndrome de sensibilització central. Compte en considerar que la síndrome de sensibilització central és una malaltia que es diagnostica, perquè això també corre molt per xarxes. M'han diagnosticat de síndromes de sensibilització central. La síndrome de sensibilització central no es diagnostica, no és una malaltia. Hi ha malalties i síndromes que estan dintre del que es considera síndromes de sensibilització central. Que avui es considerin síndromes de sensibilització central no vol dir que ho siguin en un futur, perquè, per exemple, tindríem controvèrsia amb el síndrome de fatiga crònica. Aquí la comunitat científica està dividida en si és síndrome de sensibilització central o no. Per tant, les síndromes de sensibilització central com a títol no es diagnostica. Una persona no té el diagnòstic de síndrome de sensibilització central. Té una fibromiàlgia, té una cefalea, té una migranya, cames neguitoses, colon irritable. Hi ha moltes síndromes, malalties que estan englobades i, per tant, s'ha de fer el diagnòstic diferencial de cada una d'aquestes patologies, no en global. Tot i que, evidentment, el que és la sensibilització central nosaltres la podem objectivar. És quelcom que existeix, que és objectiu, que tenim proves per veure aquesta sensibilització central, però dic, no és una etiqueta diagnòstica. Pues penso que no me deixo cap pregunta de les que teníem. La Núria demana si puc escriure el nom de l'article, però ara mateix no sé a quin article es refereix.
Jo, si vols, et passo, com li he passat al company, no sé si podeu veure les respostes que poso per als altres companys. Nom de l'article, et passo els articles que tenim publicats, Núria? I en tot cas, com que dius que ets fisioterapeuta de Vall d'Hebron, molt bones companya, i que ja hem parlat i que al setembre vindràs al Pere Virgili a fer una sessió, suposo que en algun moment podem coincidir, o tens el meu WhatsApp, escriu-me, que no tinc cap problema tampoc en donar-lo, i que si algú té algun dubte m'ho pregunta. No tinc cap problema en què... Sí que us demano que escriviu per WhatsApp, no per trucada, si no col·lapsaríeu la línia, és el meu mòbil personal, com sempre dic, on em truca el meu marit. Sí que sigui, com dic, per WhatsApp. I ara sí, em sembla que ja no em veig cap més, Luz. No, jo no veig cap. Mira, hi ha Mari Carmen Díaz, que aquesta segurament ens la pot contestar millor l'Alba. Què opineu sobre la neuromodulació amb NESA, amb neuromodulació no invasiva? La veus? A les 8:20, l'ha posada ara fa 3 minutets. Sí, l'he vist. El que passa que jo personalment amb aquest tipus de neuromodulació no he treballat. Llavors sento no poder-te ajudar, Mari Carmen. Jo per la meva part sempre dic de tècniques, recursos, n'hi ha molts, però jo no m'atreviria a afirmar que això va bé fins que no hi hagi una investigació a darrere, perquè surten moltes corrents, surten moltes formes de tractar tant fibromiàlgia com el dolor persistent, que de vegades semblen molt revolucionaris, s'ha trobat un nou tractament per abordar, però calen estudis. I de moment, en el camp de la fibro, aquesta tècnica no està validada. Que no vol dir que alguna persona ho faci i li vagi bé. Jo sempre dic, si algú fa el que sigui i li va bé, perfecte. Això ens passa com la nutrició, que aquest matí ens ho parlava la nutricionista. No hi ha una dieta per al dolor persistent. Ara, tenim persones que han fet una dieta pobra amb gluten i li ha anat bé? Perfecte. Una persona que ha fet una dieta macrobiòtica i li ha anat bé? Genial. Jo sempre dic, allò que feu que us vagi bé, continueu-ho fent, perquè segurament estem creant aquests contextos de seguretat que ens ajuden a reduir l'alarma. Però altra cosa molt diferent és poder recomanar aquesta intervenció, aquest tractament, aquestes pautes, de forma generalitzada, convençudes que això ajudarà. Jo aquí seria més cauta i, com dic, sempre qualsevol tractament que us ofereixin, sempre demaneu quina evidència hi ha darrere, quines publicacions hi han publicades sobre aquell tractament. Tot i així, que ho proveu i us va bé? Endavant. I si no, sobretot si és molt car, jo també m'ho pensaria 2 vegades abans de gastar una quantitat ingent de diners, per molt que te diguin i te presentin 50 testimonis de 50 persones que allò els hi ha anat bé. Jo m'ho pensaria 2 vegades, perquè si allò va tan bé, hi haurien d'haver-hi algun article científic a darrere publicat, perquè si va tan bé, segurament tens els recursos econòmics per poder publicar. Per tant, aquesta seria la meva recomanació, Mari Carmen. Doncs jo, si et sembla bé i els sembla bé tots els panelistes, Luz, jo crec que ens ajustem perfecte a l'hora, són les 8:27. Jo crec que, mira, ja ens estan donant les gràcies. Moltíssimes gràcies, sobretot, a totes les persones que heu aguantat. Anava veient el número d'assistents, heu aguantat l'hora i mitja. Per tant, agraïm-vos moltíssim a totes les persones que us heu connectat al final i a les persones que s'han pogut desconnectar, evidentment també donar-los moltes gràcies, i les que heu aguantat també aquesta hora i mitja, doncs també animeu-vos molt a seguir totes les accions formatives de taules rodones que fem amb 2 comissions i, evidentment, per extensió de totes les comissions del col·legi. I res, ens seguim veient en properes taules rodones o formacions o conferències. Així que moltíssimes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies.